Bon dia, mussols! Com esteu? Espero que bé, que estigueu totes i tots molt bé. I espero també que hagueu jugat molt aquesta darrera setmana amb el joc dels vaixells, de les vocals i els números, amb el Mikado, amb el 3 en ratlla, amb la Diana, amb tots aquests jocs que heu fet o d'altres que teniu per casa. Jugar és molt divertit. Bé, doncs aquesta setmana ostres, clar, ja és primavera, ja ho veieu. Avui fa sol, ahir va ploure, ara fa calor, ara fa fred. Això és la primavera. I al maig cada dia un raig. I aquest so que sentíem? Aquest so o aquest soroll que sentíem? Clar, un mosquit. Un mosquit. I el mosquit és un insecte. I aquesta setmana va d'insectes. I començarem per l'abella. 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 De quin color és l'abella? Groc i negre? Negre i groc? I per què és d'aquests colors l'abella? Sabem que l'abella ens fa un suc, un aliment molt bo. A veure si sabem quin és. Bé, doncs, abelles, mosquits, formigues, papallones. Tot això són insectes, però hem de veure què tenen en comú. Amb quines coses s'assemblen? Quines coses tenen les mateixes una abella que una papallona? I tot això ho anirem descobrint, Però avui les abelles... on fan el seu niu les abelles? I quina forma té aquestes parcel·letes petitones que hi ha dintre el niu? A veure si sabem quina forma té. Tot això i més coses ho anirem investigant aquesta setmana dels insectes.